No pot ser que se faci la presentació, l'anunci en roda de premsa i no s'avisi a ningú dels regidors del PSC. Bueno, aquestes coses que potser no són tan òbvies per a la ciutadania són símptomes, i són símptomes de que hi ha coses que no funcionen bé. Aquí hi ha dissonàncies que s'estan produint entre el pacte de govern, i això se veu de manera clara en les fotos de les pròpies rodes de premsa. Jo crec que quan tu governes amb algú has de demanar lleialtat, però la lleialtat ha de ser recíproca, m'explico? I el que no pot ser és que tu estigues treballant per a que vingui este €1,5 a Tortosa i quan s'anuncia no estigues en la foto, no pugues dir res perquè no estàs en la roda de premsa que s'anuncia. Evidentment, nosaltres estem donant estabilitat al govern de Tortosa. Això se pot fer des del govern i se pot fer també des de l'oposició, perquè estem a menys d'un any de les eleccions. Nosaltres el que no farem és crear inestabilitat. Nosaltres no volem que es perdi un euro que pugui vindre a la ciutat de Tortosa. I hem estat treballant durant aquests 2 anys dins del govern per a fer això. Si en un futur estem dins o estem fora, la nostra convicció, el nostre compromís amb la ciutat de Tortosa serà el mateix. Però és veritat que, com te dic, des de fa temps tenim unes diferències importants amb el govern de Tortosa i que això és una decisió que s'haurà de prendre en el seu moment. Però, lògicament, jo crec que el que la gent ha de saber és que el nostre partit garantirà sempre l'estabilitat del govern, perquè estem a menys d'un any de les eleccions i nosaltres el que hem de fer és treballar per la ciutat de Tortosa, i se pot treballar des del govern com se pot treballar des de l'oposició. Manel de la Vega està al servei del partit com ha estat sempre, però no és un tema de si m'agrada o no m'agrada, sinó el que li convé més al PSC. I jo estic a disposició del partit, però evidentment això no són projectes personals. Entendre els lideratges com a projectes personals és un error que a vegades passa en política, però que no ha de passar. Jo estic a disposició del partit, però no considero que sigui moment de dir si seria la persona idònia o no, perquè ni jo mateix ho sé.